Sortejats els membres de les meses electorals de les eleccions generals, per això s'ha convocat un ple extraordinari en Posta que ha acabat donant per molt més. Ha aprovat també l'aval de l'Hospital Comarcal a la Fundació de Serveis Socials del Montsià per poder pagar les obres de la cuina de la residència ja acabades. La polèmica ha vingut servida, com bé sent habitual, pel regidor Germán Siscar, amb una moció sobre una denúncia d'una treballadora per discriminació que ja va protagonitzar els darrers minuts de la sessió de febrer. L'alcalde ha hagut de pagar 300 euros de la seva butxaca, que erròniament van ser abonats inicialment per l'Ajuntament per la inacció a l'hora de quantificar la indemnització. Hem presentat una moció demanant una investigació per una treballadora per presentar una denúncia per discriminació. Jo crec que el fet més important, el fet de que la incompetència, la ineptitud i la deixadesa del senyor Adam Tomàs es fa palesa una vegada més, que ens costarà milers d'euros als ciutadans, se li va imposar una multa, i aquí queda reflexada, a nom del senyor Adam Tomàs Roget. Aquesta multa de 300 euros, per no fer el que la justícia li demanava respecte a aquesta treballadora, 300 euros la va pagar amb diner públic. La jutgessa es va donar compte, va enviar a l'Ajuntament i li escolta, aquesta multa te l'he posat, aquí ho posa clar, Adam Tomàs Roget, i que la té que pagar el senyor Adam Tomàs Roget, amb diner de la seva butxaca, no amb diner públic. Es demanaven aquesta moció, és un aclariment i una explicació que l'alcalde d'Amposta no ha volgut donar, i a més ha donat totes les culpes a la interventora dient que aquesta multa la paga la interventora sense que ningú li ordenés. Nosaltres això no ens ho podem creure i pensem que l'alcalde d'Amposta està enganyant, està mentint. Això és un despropòsit i això no és aquella transparència que ells volen donar a entendre la gent. Nosaltres entenem que falta obrir les portes de l'Ajuntament de Batabat i falta una sala nova que aquest alcalde no representa. L'alcalde considera injust haver de pagar una multa per una situació que s'arrossega des del 2009. Recorda també que han volgut negociar amb la treballadora en qüestió sense èxit i lamenta que es vulgui importar la seva imatge i la de l'equip de govern. A mi el que em preocupa més és el seguidisme i el blanqueig que fan d'un regidor de Plataforma per Catalunya, que cobra de Plataforma per Catalunya, que malgrat dir que s'ha canviat, continua ingressant molts de diners d'aquest ajuntament i d'aquest poble com a Plataforma per Catalunya, i que el PSC, Convergència i Unió o la regidora de Demòcrates li donin suport a qüestions com les que s'han vist avui, jo crec que això ens hauria de preocupar. Sí que han estat aprovades les mocions del PSC de suport a la proposta de llei sobre la protecció d'oliveres monumentals i la del grup de Ciu per la creació del Premi José Tomàs a la millor caracterització a la festa del Mercat a la plaça.